Molt bones, Pamers, com estem? Estem bé? Perfecte. Benvinguts al curs d'Història de la Selectivitat a Catalunya. El meu nom és Aleix Rubio i soc graduat en Història a la UB. També tinc el màster d'Educació Secundària i Batxillerat i actualment estic acabant el màster d'Història Contemporània i Món Actual. La meva nota mitjana de carrera és un 8,5 i estic especialitzat en les assignatures d'Història Contemporània. Sense anar més lluny, el meu treball final de grau vaig treballar sobre els nazis i els camps de concentració, l'Alemanya nazi. La principal frase que us he posat és abandonem els prejudicis i fem de l'assignatura un viatge al passat. Per què aquesta frase i no una altra? Doncs bé, perquè és l'hora que abandonem els prejudicis de que història és una assignatura avorrida i amb el meu curs intentem que no sigui avorrida i que sigui realment un viatge al passat i ens sentim com van succeir els esdeveniments en el passat en l'actual present. Bé, quins temes teòrics treballarem? Doncs bé, treballarem els temes teòrics que us surten a la selectivitat, des de la restauració fins a la transició i democràcia. A més, tenim exercicis d'exàmens corregits i que analitzarem. També tenim molts apunts, aproximadament unes 30-40 planes d'apunts, i també exercicis tipus test perquè pugueu practicar per l'examen i anem al màxim preparat possible. Tindrem més de 15 vídeos i més de 20 PDFs què englobaran aquests PDFs? Bé, tindreu els exàmens tipus test i també tindreu tot tipus d'apunts per portar aquest examen perfecte per la selectivitat. Així mateix, l'última frase és tot ordenat i estructurat. És la principal frase que tindrem en aquest curs. Estarà tot ordenat i estructurat, amb vídeos molt curts, breus i estructurats.